Senyora Montserrat Cots i Álvarez. Senyor Joan Masferrer i Sala. Senyor Francesc Niubó Martí. Senyor Alfredo Prenyanosa Acosta. Senyor Carles Roca i Franquesa. Assistida per el secretari municipal, a l'escrutini dona el següent resultat. La senyora Calamanda Vila Borralleres ha obtingut 10 vots. La senyora Montserrat Cots Álvarez ha obtingut 4 vots. El senyor Francesc Niubó Martí, 1 vot. I el senyor Carles Roca i Franquesa, 1 vot. Hi ha hagut una abstenció. En conseqüència, doncs, queda proclamada alcaldessa de l'Ajuntament de Cardedeu la senyora Calamanda Vila Borralleres, de Convergència i Unió, en assolir la majoria absoluta necessària per la seva designació. Senyora Calamanda Vila i Borralleres, accepteu el càrrec d'alcaldessa de Cardedeu per al qual heu estat elegida? Sí, ho accepto. Senyora Calamanda Vila i Borralleres, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcaldessa de Cardedeu amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Bé, gràcies, bona tarda a tothom, benvinguts a aquesta sala. La meva intervenció serà curta, com és normal, tan sols doncs, desitjar que sigui una bona alcalde per Cardedeu, que tingui en compte les opinions dels altres i que ens tingui en compte per treballar conjunts. I tan sols recordar una cosa, que aquesta situació nosaltres l'haguéssim volgut fa un any, que ja li vàrem donar les nostres paraules. Gràcies. El grup popular va manifestar el dia 16 de juny del 2007 el desig de que comencessin tots plegats la responsabilitat de governar o estar a l'oposició, a treballar, sumar i no restar, dins d'un marc de tolerància, transparència, senzillesa i humilitat. Paraules semblants van sentir d'altres grups. Senyores i senyors, s'intenta canviar el discurs, eixuguen les paraules i la manera de fer política. Ara bé, tal com he dit anteriorment, 400 dies després, on queden les paraules d'Esquerra de ser assequibles, de deixar participar? On són els fets que corroborin el que Convergència i Unió deia quan hi era a l'oposició? Allò de que no permetrem que s'actuï d'aquesta manera quan es falta el respecte a un regidor o regidora quan parla en un ple? Senyores i senyors, han seguit per una banda la política del corró que tot ho aplana amb el 7+3 i per altra seguim escoltant les rialletes que volen fer menys preu quan un parla, quan la darrera sessió ordinària en la proposta no acceptada com a moció per potenciar els equips psicopedagògics a les escoles en lloc de crear una estructura com la de l'Institut Municipal d'Educació per justificar sous de càrrecs de confiança, però fora hi ha les caretes. Aquestes rialletes no esdevenen menys preu, esdevenen d'una part manca d'educació i respecte, esdevenen fum per distreure l'atenció sobre fets tan vergonyants com el de crear ocupació per càrrecs de confiança i més burocràcia amb època de pocs recursos econòmics. Nosaltres, en primera instància, voldríem agrair a en Joan Masferrer la seva dedicació i la seva capacitat de treball durant aquest any de govern. Una dedicació que ha quedat demostrada segurament perquè ha tingut d'exercir un paper de pal de paller dintre d'aquest equip. Segurament ha estat positiu per Cardedeu la continuïtat dels projectes que es van iniciar en l'anterior govern d'Esquerres. Recordo que el mateix Miquel Pujades, en nom d'Esquerra Republicana, va reconèixer en el seu discurs d'inauguració de la legislatura que el pacte obeïa la necessitat de garantir la continuïtat de les principals polítiques iniciades
per les esquerres en el govern anterior, com per exemple el model de poble, la mobilitat, el Consell de Vila, el model de festa major i moltes més coses, i donar la necessària estabilitat al govern que Cardedeu es mereix. Així doncs, el pacte es va explicar des d'aquesta lògica. Esquerra Republicana entrava en el pacte per donar continuïtat a les polítiques iniciades en l'anterior legislatura. I així ha estat en part fins ara. Aquest primer any de l'equip de govern ha executat projectes que s'havien iniciat en l'anterior govern, fonamentalment en matèria d'inversions i d'actuacions en via pública. Des d'aquesta perspectiva podem veure positivament la gestió d'Esquerra Republicana en aquest equip de govern. Potser el problema que havíem tingut en l'anterior govern d'Esquerres havia estat el d'anar a comunicar amb prou eficàcia i treballar molt en projectes que finalment no inauguraríem per deixar-les en mans d'aquest govern. M'he buidat i he deixat hores i esforç, entenent que ha estat una de les responsabilitats més grans que mai tindré a la meva vida. I enmig d'alguns moments difícils he tingut també la gratificació de comprovar que gaudim de la immensa sort de poder treballar pel bé comú, pel bé del nostre Cardedeu. I en tinc prou amb alguns agraïments d'aquells que m'han arribat al cor per continuar-ho fent. Crec que durant aquests 14 mesos s'ha pogut percebre un govern valent, decidit, amb idees clares i que ha generat confiança al carrer i que ha assumit i entomat reptes importants i també molts de difícils. Un govern que sense por treballa per professionalitzar l'Ajuntament i l'administració amb criteris d'eficàcia i eficiència i que ha demostrat també ser altament executiu. Començo el balanç. Si alguna cosa s'ha notat, sobretot aquest any, és una clara aposta per la millora urbana. És aquest lifting que fem a l'escenari que tots compartim i que tots gaudim, els parcs, les places, els carrers. Calia deixar clar que el que estem i estàvem fent és per millorar el municipi i la seva via pública. Millora urbana, doncs, és un concepte molt global i ambiciós. S'han iniciat un seguit d'accions que permeten continuar avançant cap al model de poble que volem, amb la millora de l'accessibilitat, la sostenibilitat en el transport, més seguretat, més neteja, la comoditat dels nostres carrers, parcs de qualitat, moure's, que la gent es mogui fent salut i també buscant la dinamització dels espais comercials. Bé, han passat 14 mesos des de la constitució de l'actual govern municipal i, com que ahir no ho vàrem poder fer en el ple ordinari, farem el balanç. S'han executat moltes actuacions ja aprovades per l'anterior govern de Progrés, com els carrils bicis, els nous semàfors, la marca Cardedeu és comerç, l'ampliació de la biblioteca, malgrat que Convergència i Unió sempre la va criticar i no va voler votar-la en el seu moment, l'arxiu municipal de Can Xicola, l'arranjament de carrers ja previstos, i això és bo. Doncs són actuacions bones per Cardedeu. Però el que fa lleig és voler fer passar com a pròpies aquestes actuacions, com ha fet Convergència i Unió en la seva revista o Esquerra en el mateix acte d'inauguració del nou CAP. Cal tenir una visió més institucional que els hi ha faltat. Aviat s'executaran algunes actuacions que també provenen de l'anterior mandat, com la construcció d'habitatge protegit, que ja és en curs, o la propera construcció del pas de vianants sota la via al carrer Montseny. Esperem que esmenin la seva actitud. Després de 13 anys, Convergència i Unió torna a l'alcaldia d'un municipi que ha canviat molt. La fotografia del Cardedeu d'avui és un municipi més gran, més complet, més variat, amb noves necessitats, però també amb nous riscos i noves oportunitats. En començar aquest mandat ens vàrem trobar amb uns projectes encetats al govern anterior, és cert, però també ens hem trobat amb factures per pagar que no són pas els rebuts de Ballum. Però ho assumim. Ho assumim amb els mateixos criteris que qui vingui darrere nostre haurà d'assumir els nostres encerts i per què no els nostres errors. Hem vingut a sumar, a construir, a donar una empenta, a tancar el que uns altres van començar i a començar el que potser uns altres tancaran. D'això tracta la política, de construir junts un espai de convivència i de millorar la qualitat de vida de la gent, de tothom. Hauria estat molt fàcil, massa, desacreditar, menyspreuar el que altres van fer abans que nosaltres, frenar, canviar projectes, posar en marxa, passar comptes. No, no ho farem. No ho farem perquè hem vingut a sumar i no a restar, a construir i no a destruir. No ho farem perquè tenim el ple convenciment que totes les decisions que es van prendre buscaven el millor per al nostre poble, per Cardedeu. I això ja és suficient per mereixes tot el respecte.